La intenció és que moure els teus oponents. És a dir, jo porto la pilota aquí perquè el meu oponent em vingui, perquè en el moment just que m'ha vingut, passo i surto. Aquesta és una de les claus. És a dir, portar on tu vols de l'equip, que és el futbol. Futbol és tot esport col·lectiu, tot. Bàsquet, en vol, el que vulguis. És jugar per dreta per acabar a esquerra. Jugar per esquerra, passar enrere, jugar a dreta. En tots.